soc la Gisela Creus, soc ballarina, creadora i docent de dansa i soc d'aquí Sabadell. Doncs fa anys que visc i combino la dansa a nivell d'intèrpret, de creadora i de docent i també com a codirectora del Centre de Creacions Lunar Creacions de Barcelona. Aquest any he tingut com la necessitat de parar un moment totes les petites creacions i petits projectes que he anat fent i tenia com el desig de parar-ho tot i enfocar una mica a fer recerca de què estem fent amb la creació, no? I per això estic aquí de resident a l'Estruc, fent aquestes fases de recerca del llenguatge i la poètica de la dansa i del moviment. I és una mica agafar temps de pensar com estem creant actualment amb el moviment i quines tendències hi ha i també quina és la meva i per què creo, i com tornar a l'essència d'un per què creo, com creo, i també enfocant tant a creadora, intèrpret com espectadora de dansa, que també soc, no? Que no sigui una creació només pensada des de l'intèrpret o des de la creadora o dirigida a un espectador, sinó com aquests tres punts es connecten. I aquest és el punt d'interès que tinc. I durant aquest camí vaig començar a l'abril passat i vaig fer una primera fase amb 2 ballarins més que vam estar de residència en Lunar Creacions i que vam fer una petita composició que ja a través de la investigació i d'exploració i de compartir amb aquests altres intèrprets, compartir tant a nivell de moviment com a nivell teòric, ens vam fer moltes preguntes, vam escriure textos, doncs em vaig poder treure unes quantes conclusions, idees, i ara estic aquí a l'Estruc fent aquesta segona fase, que l'estic desenvolupant jo sola. També, des de partir de tota aquesta informació que he extret, tornar-me a posar jo en moviment i en exploracions i a veure què més n'extrec, no? I espero que tota aquesta investigació i recerca pugui continuar amb una petita peça que mostrarem a l'abril, aquí a l'Estruc, i que serà, doncs, una petita composició, peça, tenint en compte tota aquesta recerca que hem fet. I per mi no serà una peça, sí, però per mi el món de la creació mai s'acaba, sempre continua, no? Si miro enrere, veig que de les últimes peces que he creat, totes tenen alguna cosa que es van enllaçant, no? És com un camí. No crec de la manera que crec jo amb una peça acabada. Hi ha molta altra gent que sí, però en el meu cas no. Per mi és tot part d'un procés i un camí que em va alimentant tant a la vida com en l'artístic i després també m'està ajudant amb la pedagogia de la dansa i amb com comparteixo aquesta dansa amb la resta. És un plaer estar aquí de resident, que aquest espai és una casa i venir aquí i veure aquesta família de gent que aposta per les arts i que comparteix de diferents maneres, doncs és un regal i gràcies per tenir-me aquí.